Avui he decidit conèixer una mica més la història d'aquest país. No ens quedem a Lovaina-la-Nova, sinó que avui ens n'anem cap a la frontera amb França. Allà s'hi amaga part d'una de les construccions militars més espectaculars que es van fer durant el segle passat, la línia Maginot. Amb més de 400 quilòmetres d'extensió, un total de 108 forts i innumerables búnkers, aquesta línia de defensa es va construir per ordre del ministre de Defensa francès, André Maginot. Començava al nord de la frontera franco-belga i arribava fins a Suïssa, passant per Luxemburg i Alemanya. El principal objectiu era evitar que els nazis envaïssin França. Le fort a été construit de 1931 à 1935. Il est prévu pour abriter 600 hommes à une profondeur moyenne de 30 mètres sous terre, avec une autonomie complète de 3 mois, c'est-à-dire électricité, nourriture, eau et tout ce qu'il fallait pour vivre à l'intérieur sans sortir pendant 3 mois. Però el motiu principal del meu viatge no consisteix només a conèixer la línia Maginot. El meu objectiu és arribar fins a Liesy, un petit poble francès molt a prop de Lille. El meu avi patern, Josep Canals, va estar precisament allà, l'any 39, treballant en la construcció de la línia Maginot, juntament amb altres refugiats republicans catalans. Josep Canals, nascut l'any 1912 a Tiana, va veure l'oportunitat de sortir del camp de refugiats d'Argelès. Tal com els havien proposat oficials de l'exèrcit francès, els refugiats treballarien en la construcció de la línia Maginot. Era una gran oportunitat. Suposava sortir del camp de refugiats i, per tant, menjar millor i cobrar alguns francs. El destí el va dur cap a Liesy, on s'hi va estar uns 6 mesos. Però abans d'arribar a Liesy ens aturem a Longuyon, on hi ha el fort de Fermont, un dels més visitats de la línia Maginot. Acabem d'arribar al fort de Fermont, l'únic de tota la línia Maginot que no va ser vençut pels alemanys. Ara hi entrarem i descobrirem que a 30 metres sota terra s'hi amaga tota una ciutat subterrània habilitada per més de 600 soldats. A Fermont, en Clément es disposa a ensenyar-nos tot l'interior del fort. Allà descobrim que la línia Maginot no era un simple búnquer, sinó que hi havia de tot. Cuines, habitacions, laboratoris, infermeries, quiròfans, vagonetes de tren i fins i tot un bar pels soldats molt ben ambientat. Marxem de Longuyon amb la intenció de dirigir-nos cap a Liesy, però a mig camí ens trobem amb un petit imprevist. Enmig d'una carretera rodejada de prats veiem una vella fortificació situada just al costat d'una propietat privada. Ens hi acostem i descobrim que en aquella granja hi viu en Gilbert Peyfer, un home amb 88 anys de vitalitat que temps enrere havia comprat aquella petita part de la línia Maginot. J'ai acheté ce bloc-là en 1994 avec les terrains qui étaient autour. Il y avait des terrains militaires, il y avait 8 hectares. Alors ça me convenait bien parce que ces terrains-là, j'étais agriculteur, alors, enfin ancien agriculteur, j'ai acheté ces terrains-là, ça me convient bien. Ens hi convida a entrar i ens fa baixar 35 metres sota terra. Allà mateix, en Gilbert havia substituït el sistema telefònic que hi havien instal·lat els francesos per un pou des d'on extreu l'aigua pels animals. Dès l'instant que j'ai acheté le fort, j'ai installé des pompes, ça a été vite fait, et l'eau me remonte à volonté quand j'actionne les moteurs, suffisamment, grandement même. J'ai toujours de l'eau en suffisance, de la très belle eau qui est buvable, que je consomme. Ens acomiadem d'en Gilbert i seguim el nostre camí. 2 hores més tard arribem definitivament al nostre destí. Durant 6 mesos, Josep Canals va estar treballant en la construcció d'aquestes fortificacions, des d'on pensava sovint en la seva família. Quan va tenir l'oportunitat, però, va demanar poder tornar a Espanya. A l'atenció de l'excel·lentíssim senyor ministre de l'Interior del govern francès. Tinc l'honor de sol·licitar a la seva alta benevolència l'autorització per tornar a Espanya.
La línia Maginot era, sens dubte, la major línia de defensa que s'havia vist en aquells temps. Però l'any 1940 l'exèrcit alemany la va rodejar i va acabar entrant a França. El projecte d'André Maginot havia servit de poc. El meu avi finalment va aconseguir tornar a Espanya gràcies als avals que havia aconseguit la meva àvia, Carme Cussó. Però després de passar la frontera encara es va haver d'estar unes setmanes al camp de concentració franquista de la Carbonera, a Figueres. Una vegada a Tiana, mesos més tard, el meu avi seria detingut acusat d'estripar i de fenestrar un retrat de Franco. Però aquesta és una altra història.